i tornem a estar a una nova aventura, concretament a l'Anoia. Ni Montserrat, ni Pirineus, concretament a la zona poc coneguda dels Mollons, que durant els anys 60 va tenir una gran tibada pels escaladors, sobretot d'Igualada, i alguns que venien en tren des de Barcelona. Avui anirem a fer una via que és de l'any 62, oberta per al Joan Vives i el Rafael Villarrubles, que és la cresta del Ninet, amb una dificultat màxima de quart més i un pas d'artificial per aconseguir l'agulla del Ninet, que la van aconseguir a l'any 60. L'any 2018, el company Toni Vilaseca i jo vam estar ahí netejant una miqueta i reequipant-la lo just per fer-la una mica més segura a la via. Res, és un lloc diferent, la roca és discreta, però és molt bonica, són uns 90 metres de quart més, dificultat màxima, però que s'ha d'anar equipant. Doncs res, espero que gaudiu i som-hi! S'enfonsa, jo quedo al teu costat, som força fúria, sang, descendents que enxafar, protagonistes d'una història que no et contaran. On es venen i van, on és que van trencant, on és la gent de la Mediterrània. Mediterrània és una festa, una cançó sense sentit. Mediterrània és la tempesta, Mediterrània el nostre crit. Bones! Ets un crac, Miquel Àngel, Catacrac! Catacrac, perquè jo tot se trencava, Home, no hi havia res. No hi havia res! Res. Has vist que bonica la reunió, aquí amunt? Com per penjar-se. Pues d'aquí es va penjar el Toni, que vaig ficar 3 aliens. Toni, Una a cada foradet. Toni, soc tu fan. Mediterrània és una festa, una cançó sense sentit. Mediterrània és la tempesta, Mediterrània el nostre crit. Mediterrània és la tendresa d'unes carícies al meu llit. Mediterrània és la certesa que el seu país... Ahí estamos. Ara ajuda't una mica amb els peus, busca la roca. No todo puede ser cinta de colores. No todo pueden ser presas de colores. Venga, puja aquí. És una mica. Molt bé. Ja ho tens, ja ho tens. On és la gent de la Mediterrània? Mediterrània és una festa, una cançó sense sentit. Mediterrània és la tempesta, Mediterrània el nostre crit. Mediterrània és la tendresa d'unes carícies al meu llit. Mediterrània és la certesa que si un país enllaci escrit.
Àngel. Digues. Què t'ha semblat la via? La via molt bonica. Des d'aquí agraeixo al Toni Vilaseca per haver reequipat Toni, i Toni, Toni. em consta que l'ha fet bastanta gent. Més, perquè hi ha ressenyes per tot arreu, es veu bastant més neta. I bueno, és un bon mirador sobre la Noia i res, un raconet més d'aquest sensacional lloc que tenim. Que portava el xurrac i no l'ha pogut utilitzar. Bueno, ja està bé que la faci molta gent. I que sí. Nahiago de tibilin, aldaren, norabideri gabe, aldapan gora. Auzorik auzo, aldapan bera, auzorik auzo, gazan ondo tapago, eskultura raro, kaleak edo mendiak zergatzen gaitu gehiago, aldapan gora. Auzorik auzo. Un petó a les fans, Miguel Ángel. Oi.